Segons la OMS, una de cada 4 persones patirà un problema de salut mental al llarg de la seva vida, el 75% dels quals comencen abans dels 18 anys. En l'actualitat s'evidencia un deteriorament de l'estat mental dels nostres joves. Ansietat, depressió, conductes autolesives, trastorns alimentaris, TDAH o TEA són exemples comuns que afecten als nostres alumnes. L'Institut és un espai privilegiat, un escenari viu, amb persones diferents i diverses, i on junts volem arribar a un benestar emocional que uneixi a tota la nostra comunitat educativa. Necessitem espais de comunicació i escolta. Volem donar pas a pràctiques restauratives per tal de centrar-nos en la reparació del dolor i el patiment i en la millora de les relacions entre nosaltres. Des d'una mirada restaurativa presentem salut mental, salut emocional, parlem-ne. Em dic Anna, tinc 17 anys, estic estudiant a l'Institut Torre Vicent segon de batxillerat i he tingut pensaments i ideacions suïcides. He arribat a fer coses. Tot va començar arran de la mort del meu gos. Vaig sentir que no aixecava cap, sentia un buit molt gran i res em motivava per seguir endavant. La meva mare se'n va adonar abans que ningú, abans que jo mateixa, de que tenia un problema. Dia rere dia sentia una ansietat gran. Vaig començar a mirar-me a mi mateixa i no m'agradava gens. Em veia amb tots els complexes i pensava que ningú m'estimaria. Vaig començar a tenir por de quedar-me sola. De repent ja no menjava i vomitava. Qualsevol cosa que havia entrat havia de sortir. I en el meu cap només pensaments foscos relacionats amb l'amor i amb ganes de desaparèixer. Un gran dolor m'acompanyava sempre. Llavors va començar un camí d'autolesions. 2 de cada 10 alumnes reconeix que en algun moment ha pensat que es volia morir i 1 de cada 10 admet que s'autolesiona amb freqüència. Me llamo Claudia, tengo 21 años y estoy estudiando un grado superior en el Instituto Torre Vicent. Tengo ansiedad y depresión. La ansiedad es algo que me ha estado acompañando durante la mayor parte de mi vida, debido al aislamiento y comentarios, burlas que recibí por parte de mis compañeros de clase cuando era muy pequeña. Y esto me llevó a tenerle bastante miedo a relacionarme con la gente. Eso provocó muchos ataques de ansiedad, una mala relación conmigo misma y que tuviera una autoestima muy baja y que me machacara a mí misma constantemente. Los episodios depresivos aparecieron más tarde. Después de terminar bachillerato, yo había vivido muchos años con la idea de que al salir de mi pueblo todos los problemas iban a solucionar y no fue así. El tener una imagen tan mala de mí misma y exigirme tanto para intentar gustarle a todo el mundo provocó que nunca estuviera satisfecha. Y eso me provocó muchos pensamientos intrusivos y no paraba de repetirme a mí misma que no era suficiente, que la vida de todo el mundo sería mejor si yo no estuviera, que lo hacía todo mal, que nadie me iba a querer y muchas cosas parecidas. Me comencé a aislar y llegó un momento en el que no tenía fuerzas para levantarme de la cama. Mi cabeza no paraba y pasaba por temporadas de pura apatía en las que no veía sentido a la vida y otras de mucha tristeza y sufrimiento y que llegaba a abrumarme hasta que llegaba a puntos en los que parecía que ya no podía más. El 51,3% decideixen ocultar-ho al professorat i el 53% als companys i companyes. Hola, em dic Blanca, estic estudiant al Torre Vicent, tinc 16 anys, he patit depressió i ansietat. A segon d'ESO no sabia el que em passava, notava molta pressió dins meu, pensava que tot ho feia malament, que tot el que passava era culpa meva. Em costava aixecar-me, per anar a l'escola, tot em costava molt. Un dia vaig perdre la meva rialla, ja no podia ni sabia riure. No sortia de casa, ja no m'ho passava bé enlloc. Van començar les autolesions, vaig començar a tallar-me al lavabo quan venia l'ansietat. L'ansietat marxava quan em tallava, però després em sentia molt i molt pitjor. Els meus pares van notar que no estava com abans, que em tancava el quarto tot el dia, em veien molt trista. Ells van ser qui van decidir que havíem de buscar ajuda. Prop d'un 30% d'adolescents manifesten haver patit discriminació per part dels companys. Hola, bones, em dic Carles, tinc 23 anys
tinc un diagnòstic d'ansietat i depressió. Tot va començar fa 6 anys, quan estava treballant, i em va començar a fer un mal dolor al pit. I tot així fins que es van donar compte els meus companys que jo començava a plorar i no podia ni parar. Va ser un horror, tenia molta vergonya, em vaig tancar dins d'una sala que no em vegués ningú. No podia ni parar de plorar, fins que un cop em va agafar el meu jefe i els companys em van enviar cap a casa. Vaig arribar mig plorant tot i que no podia ni respirar, em feia molt mal el cor i no podia ni parlar, estava tan angoixat i no podia fer res. Em van començar a donar medicació per a la depressió i l'ansietat. Jo era addicte també al cafè, me prenia més de 7 cafès diaris, 7 gin tònics a la nit, amb cervesa, mescles. Jo arribava super malament a casa, perquè amb l'ansietat i la depressió la volia amagar. El consum de drogues i alcohol no sempre n'és la causa, però l'estigma i la discriminació contribueixen a desenvolupar una addicció. Soy Silvia, tengo 16 años y estudio en el Instituto Torrevisens. Soy anoréxica. Me han diagnosticado anorexia desde principios de este año y siendo sincera no es fácil vivir con esto. Es una enfermedad, ahora lo sé, antes no era consciente. Al principio no aceptaba eso que me decían, yo no soy anoréxica, lo que pasaba era que no acababa de gustarme. Pero empezaron otros problemas de relación con mis amigos, los estudios, y yo solo sabía que me veía mal. Empecé a dejar de comer y empecé a perder peso, pero tampoco era feliz. Fue al perder peso que la gente empezó a verme mal, mi madre se dio cuenta antes pero yo no quería verlo, y me costó mucho hablar con ella y explicar cómo me sentía y qué me estaba pasando. Finalmente lo pude hacer y es lo mejor que hice. Así empezamos a buscar ayuda. Fui al médico de cabecera y al psiquiatra, y mi peso iba bajando. Finalmente, hace 2 meses me ingresaron en la URPI. La URPI es la unidad de referencia para psiquiatría infantil y juvenil. Allí estaba hospitalizado con otros menores de 18 años que también tienen problemas mentales. Allí estás con psicólogos y psiquiatras, con enfermeros y educadores. Si no comes no puedes ver a tu familia, si comes tienes privilegios. Fue duro pero era por mi salud y aguanté y fui evolucionando. Después de 1 mes y medio salí de la URPI. Ahora voy al CESMIJ, al hospital de día 2 veces por semana. Allí estoy en terapia y me quedo a comer, siempre vigilando mi ingesta. L'ingrés hospitalari pot ser necessari de manera temporal. Quin consell li donaries a una persona que estigués passant per una situació com aquesta? Jo us diré que és molt important envoltar-vos de persones que us fan bé, que us estimen i que volen el millor per vosaltres. Però també heu d'estimar-vos a vosaltres mateixos, controlar els vostres impulsos, progressar i treballar en ells. També és molt important demanar ajuda als professionals, no comparar els seus problemes amb altres persones, així com evitar parlar d'aquest tipus de conductes amb persones que estan passant per situacions similars, ja que sense cap tipus d'intenció s'acostuma a comparar i a donar idees de com realitzar conductes suïcides. No comparar-se, autocuidar-se, prevenir l'efecte contagi. És important parlar amb els teus pares i posar-te en mans de professionals i confiar. Tot i que sembla que mai te'n sortiràs, a poc i cada dia vas superant és un dia més que t'apropes a la llum. Vas abandonant aquests pensaments i un dia els complexes desapareixen. Segueix les recomanacions dels professionals, confia en les persones que t'estimen y sobre todo en tu mateix. A una persona que estuviera pasando por una situación parecida le diría que aunque cueste, que soy una persona que sabe perfectamente que cuesta mucho abrirse e intentar buscar ayuda, que intente contárselo a alguien y confiar en la gente para que le ayude. Ya que si te lo guardas todo, haces una bola cada vez más grande y confiar en la gente es un primer paso para empezar un camino que es difícil, pero que al final hace que consigas vivir tu vida de la mejor forma posible y teniendo todas las herramientas posibles. Confiar en l'altre, tenir una xarxa de suport i poder parlar són factors de protecció. Ara estic bé. Continuo amb la psicòloga.
També he marxat de l'escola anterior i he començat aquí, un institut nou. Jo us diria que no us rendiu, que confieu en vosaltres mateixos, que parleu amb la vostra família, parleu amb algú del que us passa, perquè un sol no pot, però amb ajuda sí. Parlar amb la família i confiar en els professionals. Vaig trobar una noia que em va ajudar i ha estat amb mi fins avui en dia. Tot passant per professionals, psicòlegs, psiquiatres. El suport de les persones que ens estimen i l'ajuda professional. Sé que aún no estoy recuperada, sé que tendré altibajos, pero también sé que estoy en el camino. Yo os diría que si estáis pasando por un mal momento en que todo parece ir cuesta abajo, pidáis ayuda, habladlo con la familia o alguien cercano, confiad en vosotros mismos y sed valientes. Demana ajuda quan no et sentis bé. Tots els testimonis que han participat voluntàriament al documental comenten la necessitat de parlar del que els passa i la importància de confiar en algú, ja sigui de la família, els amics o els professionals, tutors, docents, psicòlegs, amb els que estan en contacte. L'Institut ha recollit aquesta necessitat i ha creat un espai virtual per a que l'alumnat del centre tingui un lloc de parla i escolta. A la nostra pàgina web s'incorpora Salut Mental, Salut Emocional, Parlem-ne, on tothom que vulgui, ja sigui de forma anònima o personal, pugui entrar i explicar el que li està passant, fer preguntes i resoldre dubtes sobre temes de salut mental i emocional. Aquestes qüestions seran ateses pels professionals d'orientació educativa, psicòlegs i pedagogs del centre que respondran personalment les qüestions plantejades, iniciant un dels puntals de les pràctiques restauratives que consisteix en que tothom té dret a parlar i a ser escoltat i contribuint a la desestigmatització dels problemes de salut mental i emocional. Crear contextos amb sentiments de pertinença, de benestar i de comunicació.